Després de 2 anys de pandèmia on els actes no s'han pogut celebrar amb normalitat, menuts, joves i grans s'han reunit aquest dissabte al vespre per disfressar-se i gaudir del Carnaval de Corro d'Amunt. La participació de la gent al Carnestoltes ha reafirmat que és un poble molt col·laboratiu. La festa que fem, que organitzem perquè la gent vingui disfressada, doncs també per motivar-los una miqueta, doncs farem un petit concurs de disfresses en què entregarem uns quants obsequis als participants que hagin treballat més la disfressa o que siguin originals, és a dir, tenir en compte una miqueta les característiques de les seves disfresses. Els habitants de Corro d'Amunt llueixen les disfresses que han estat premiades segons l'originalitat i el treball de cadascuna. El concurs inclou 3 categories principals, diferenciades entre infants, joves i adults, on tots han tingut l'oportunitat de guanyar un obsequi. Hi ha gent disfressada de totes les edats, des de canalla molt jove fins a gent gran. Molt bé. La vetllada s'ha amenitzat amb el duet Esquits, que també hi havia estat present anys enrere. Les antigues escoles de Corro d'Amunt han aconseguit convertir-se en un espai d'animació on gent de totes les edats ha pogut ballar i gaudir d'un sopar popular.